Ballar. Ballar és la resposta. Perquè quan balles i et bellugues, t'endinses dins la dansa. Et perds. Perds la teva personalitat. Oblides el teu nom. Oblides la teva feina. Oblides el teu estatus. Oblides el teu futur. Oblides el teu passat. Tot a tu et submergeixes en el present. I el present és un gran regal. La intención principal es generar un campo donde nos sintamos cómodas y con la confianza suficiente para permitirnos ser. Permiso para ser podía ser el lema de la esencia de la propuesta. Permiso para ser desde el cuerpo, permiso para ser también desde la emoción y desde un plano también mental, ¿no? Como estamos tan condicionadas por creencias y introyectos autoimpuestos y también que compramos a nivel social, todo eso se queda en el cuerpo y hace falta un trabajo de deshacer, ¿no? De suavizar el cuerpo, de exhalar, de generar espacio en el cuerpo para que la expresión más genuina pueda aflorar y se pueda manifestar. Es un movimiento. Eso de aquí. Venga, puedes escapar, inhalo. Mira, yo cuando vaig venir aquí, la veritat que no sabia massa de el que em trobaria, sabia que ballaria. I això només hi ha el fet de venir a ballar i havia sentit parlar de la una i m'havia agradat molt tot el que havia sentit. També el fet de que fos un projecte que després s'havia d'ensenyar, de mostrar, ostres, això també em feia una mica així com pessigolles a la panxa, no? Justament aquest any que he fet 70 anys era com molt interessant per mi també posar-me davant d'una cosa en la que em sentia com jove perquè no ho havia fet mai. Els trobo molt valents, perquè també vaig sentir que nosaltres érem valentes al fer-ho. I també, per altra banda, també hi ha com una expressió de dir estàs viu, no? Estàs viu. Ets gran, però estàs viu i pots fer el que vulguis. I també després aquesta qüestió de mostrar el cos, no? És un cos que es fa gran, que envelleix, però mostrar-lo no passa res, perquè també la bellesa té una part única. Penso. I això és molt d'agrair perquè la UMA això ens ha fet sentir molt i és molt maco. Por ejemplo, lo de los cuerpos subversivos. A mí me atrajo esa frase. Dije, esto es, a nuestra edad, ¿cómo puede ser un cuerpo subversivo? Y para mí ha sido mucho un nivel reflexivo de hacerme preguntas. ¿Tiene edad la sensualidad o qué? Puede ser provocativo, puede ser, no sé, todas esas preguntas, ¿no? Y también, claro, primero están en la cabeza y después sería, ¿cómo es encarnar esto? ¿Cómo es habitarlo? Lo digo, pero ¿cómo lo hago, no? A nivel de lo que ha sido el proceso creativo, claro, empezamos de la nada y entonces era como, bueno, Uma iba proponiendo cosas y luego la música y sí bailamos, pero ¿esto qué va a ser, no? Y luego al final ver cómo todo era un hilo conductor que se iba enlazando, que se iban abriendo propuestas y de que nos íbamos entusiasmando y comprometiendo y cada vez con más ganas, ¿no? Y después de aquí, que empiecen los audios de Cuerpo Subversivo, también con la voz en off, y aquí puede empezar ya, bueno, veremos cómo lo enlazamos, a moverse un poco las piernas, como cierta inquietud, que se vaya alumbrando. Y la segunda escena sería
sensualidad. Y de allí tendremos que hacer una transición a el coro percutivo. Bailar es bailar, es sentir, es emocionarse, es bailar cuando estás contenta, pero también cuando estás triste. Yo llevaba 10 años tomando un antidepresivo. No podía dejarlo. Estaba en dosis mínimas, pero no habíamos intentado ya varias veces el médico rebajarlo, quitarlo, y yo no podía. A los 3 meses de estar bailando, un día me di cuenta que llevaba ya un mes sin tomarme la pastilla. Se lo dije al médico y me dijo, dice, pues has encontrado tu antidepresivo. Este es el que no tienes que dejar. Este otro, el farmacéutico, lo podemos ya olvidar. Y llevo ya más de un año y aquí estoy. Así que no sé qué más explicaros, pero ya veis que para mí ha sido totalmente beneficioso. Quan vaig començar aquí no entenia el que feia, però més endavant vaig anar entenent què fèiem. M'agradava, em sentia bé amb les amigues, amb tu, i no ho sé, em feia il·lusió. No t'ho sabia. Bé, sí, el moure, tot això, però... Esclar, elles m'han fet donar compte que això és sensual, però per mi no era això, jo què sé, la sensualitat, jo no ho pensava quan érem petits, això, jovenets, saps? No sé com explicar-t'ho. Però bé, l'experiència ha sigut estupenda. Vaig venir més que res amb l'experiència aquesta de ballar i deixar-me anar. No? Després m'he trobat, doncs, em vaig trobar amb un grup molt cohesionat, una sensació de benestar, de compartiment, de coses comunes, que em feien sentir que em sortia d'aquí fantàstic. No? I a mica el fet d'anar fent el projecte aquest que hem fet d'arribar a tenir una finalitat, tot i que al principi era el que menys m'agradava i menys il·lusió em feia, em va anar engrescant, fins que, era una sensació de plenitud, de sentir-me bé a mi mateixa, de compartir unes sensacions amb tothom que estava al meu voltant. No? El meu objectiu que tenia ha estat sobrepassat no sé quantes vegades, no? Perquè he trobat moltes més coses de les que venia a buscar. Ha sigut per mi enriquidor, no? M'ha enriquit moltíssim. No sé, hasta inclús l'estat d'ànim, no? Arribava a casa contenta, i dic, pues mira, he fet això, he fet allò. A més amb la colla, amb la gent que érem, amb els que hem estat, ha sigut una unió que, jo ja esperava el dimarts per venir a fer la xapada i a fer el projecte de l'UMA, que ha estat excel·lent. Antes de que venga la música de Mari, habrán unas interacciones que estaréis bailando, las que salgáis con el ritmo percutivo que vosotras mismas generaréis, y luego pondremos la música para el solo de Mari. ¿Te recuerdas que era la última Isa y Sursi? ¡Pum! Sí, sí, sí. Sí, però Roser, aquell moment té aquesta característica. Ha sigut molt bonica. Primera perquè no sabia ni què anava a fer. No? Però l'UMA ens sap portar molt bé i tenim molta confiança en ella i ja n'hi havia prou. Tot el que faríem, ni idea. Tot va anar rodant
Clar, jo primer anava més a ballar. Llavors, colla, fa anar més al coco. I a pensar més en l'un, en l'altre, en què penses, en què t'has reprimit o no... Tot el que ens ha anat portant ho hem anat lligant, però lligant molt bé. Les unes amb les altres ens hem entès, ballant, parlant, movent-se, tocant-se, rient... No tens edat per això. No, vinga. Mano, ràpido. Con determinación. Calladita, estás más guapa. Ha estat una de les millors experiències que he tingut en la meva vida. Des del punt de vista creatiu, de fer-me de mi mateixa, oi? Perquè, bueno, ara ja en tinc 53. I quan és més jove fas altres tipus de projectes, no? Potser no tan introspectius. I aquest ha servit, doncs, no només per fer moviment i dansa, sinó per fer una reflexió i compartir amb una gent francament especial un projecte que per mi ha estat únic. Quan entres a exposar-te i ballar i així, t'obres més i et dona la sensació que tu pots arribar a més gent o t'alliberes, és una mica manera d'alliberar-te. I això tant ho pot fer una persona de 20 anys, com una de 30, com nosaltres, com fer-ho amb senyors. Vull dir que no hi ha cap més problema. Sí, t'exposes i et treus d'allò i ja està, fora. Sí. La consciència el que quiere és manifestar-se. Llavors tu has d'estar allà y surt. O sea, lo que estamos haciendo en sí mismo es un acto subversivo. Sí, total. Aquí no hay ninguna que no esté siendo subversiva ahora mismo, lo sepa o no lo sepa. Estas mujeres son las mujeres del pueblo y cada una tiene su rol, su lugar, ¿no? Y es tan bonito ver, también es una reflexión que ellas mismas han ido haciendo, cómo cuando se juntan en este espacio, todos esos roles se diluyen. Y me siento, lo que he dicho antes, libre, ¿no? Vull dir, que soy yo, no tengo cap... Segur, no? Em deixo anar, dic, m'és igual, no? I és, no sé, em sento compenetrada, gust amb tothom, no? Per tant, el que jo vull dir és gràcies a tothom. Molt bé. Jo dic que l'energia que portem totes i que ens connectem m'encanta i que seguiré endavant. I que també m'emociono. Gràcies a totes. Som molt diferents i ens podem sentir com molt unides, no? Alhora. Això és el bonic. No necessitem saber què és el que expressem, també ho descobrim després d'expressar-ho, no? Som molt tímida i vergonyosa i tinc pànic escènic, no? I llavors, doncs, va ser com s'ha obert una llum, no? De dir, ostres, cada vegada m'agradava més, cada vegada m'involucrava més i he sortit davant d'un escenari, com aquell que diu, amb la gent i, bueno, molt bé. Em vaig sentir molt bé i estic molt contenta d'haver fet aquest pas. Em feia il·lusió transmetre tot el que vam fer a la gent que hi havia. Llavors, clar, em va fer molta il·lusió veure que la gent que hi havia, tothom els hi va agradar molt i va semblar que ho entenien d'una manera o altra el que els hi volíem dir. O que tota la gent que ens ha vist ha sentit. Vull dir, poder transmetre aquests sentiments que la gent ha reflectit en les seves paraules escrites o que ens han comentat, bueno, he trobat que era meravellós. Poder transmetre això potser és de les coses que al final dius, que bé, no? Que feliç, no? Quina sort poder transmetre això i que la gent ho senti. Vull dir, és com una plenitud, no? Perquè és que no m'ho esperava, la veritat, no m'ho esperava. Construido por creencias que se siente libre
a pesar de la edad, que muestra alegría, pero también tristeza. También el paso de los años, sin vergüenza. Y claro, de un tiempo para esta parte, noto que claro, el pecho ya no es igual. Y pienso, bueno, oye, y si un día pues el sujetador, ¿qué pasa, no? ¿Qué pasa? ¿Me verán las tetas caídas? Pues me las verán caídas y no pasa nada, ¿no? Pero a mí me gusta sentirme libre en este sentido. A mi el que em va arribar de la gent que ho rebia era que hi havia molta veritat. Hi havia veritat allà, era com nosaltres ens mostràvem amb tot el que havíem assajat, però eren molt pocs mesos per dir nosaltres som professionals, nosaltres no som professionals. Solo tengo que decir que fue un ya se ha acabado, ostras, llegó el momento final. Uma lo dijo, ya veréis, va a pasar muy rápido, aprovechar y disfrutarlo, ¿no? Y fue así, fue rapidísimo. Y luego, claro, encontrarme con todos fuera ya, con esa sensación de que a la gente le había gustado, amigas o familia que le... Ay, es que yo he llorado, es que qué emocionante, mi hijo también. Ay, mamá, qué bonito ha sido todo. Lo más bello es ser testigo de algo así, de cómo un cuerpo se abre, cómo un cuerpo se entrega, cómo el ser se expresa, cómo las capas se van desvaneciendo, ¿no? Y cómo toda esta cosa más encapsulada que traemos se va aflojando y aparece la belleza del ser, de lo espontáneo, de lo genuino. Esa es mi motivación y esa es mi recompensa también, ¿no? ¿No te da vergüenza a la teva edad? Això no és per tu, reina. ¿Y pensamientos que nos limitan? ¿Qué nos limitan? Limitan nuestra expresión más auténtica. Las ganas de vivir, de disfrutar, de sentir y la ilusión de poder ser una misma. Y al final, la vida es un parpadeo, es un chasquido. Pues a nosotras, que nos quiten lo allá. M'acomiento, va preciós tot, que havíem tingut ganes de plorar, que estaven agraïdes del que havíem fet. Bueno, molt maco tot, i tant, a mi em feia molta alegria. Oi, i tantes abraçades, molt bé tot. Thank you.